El nou centre penitenciari de Puig de les Basses, localitzat al municipi de Figueres, pretén impulsar el model penitenciari català a través d'aquestes noves instal·lacions que permetran desplegar i intensificar les polítiques en matèria de rehabilitació i reinserció que fan de Catalunya un país de referència internacional en matèria de serveis penitenciaris. El centre disposa de 61.642 metres quadrats de superfície construïda, 1.018 places penitenciàries, comptarà amb més de 500 treballadors, tant de règim interior com de tractament, personal sanitari i d'ensenyament, i 108,99 milions d'euros d'inversió. Puig de les Basses és un projecte arquitectònic i un equipament de primer ordre a nivell penitenciari. Cobreix tots els serveis que pugui tindre una persona i en un context ampli i obert, gens claustrofòbic, que procuri evitar que el fet de trobar-se empresonat, més enllà de la pròpia pèrdua de la llibertat, et deteriori com a individu. Per tant, hi ha aspectes fins i tot de percepció visual, sensitiva, de desplaçament, de mobilitat. La nostra ambició és que respongui també de manera ambiciosa a aplicar el model penitenciari català, molt punter actualment en el context mundial, doncs en primera línia. En un exercici de transparència vers la societat, Puig de les Basses ha obert les seves portes a diversos col·lectius, entre els que s'hi troben els mitjans de comunicació i les organitzacions del tercer sector. La ciutat de Figueres sempre ha tingut molt ben integrada la presó del carrer Sant Pau. No obstant, crec que tothom veu que allò no pot seguir com a establiment penitenciari. Per tant, avantatge que suposa aquest trasllat o aquest canvi de presó, posar a disposició de la ciutat un equipament cèntric, gran, amb zones verdes, al mig d'una de les zones més poblades de la ciutat de Figueres, com és aquesta zona sud on està ubicada. Suposa diverses coses. Primer, aprofundir en la política penitenciària de Catalunya, que és una de les millors polítiques penitenciàries d'Europa. La segona cosa que suposa és millorar les condicions de vida dels reclusos. Hem de tenir en compte que com millor siguin les condicions de vida dels reclusos, més possible serà la seva reinserció social. I per tant, des d'aquest punt de vista també és molt important. La tercera, millorar les condicions laborals de totes les treballadores i els treballadors dels centres penitenciaris, en aquest cas a la demarcació de Girona. Ens interessa pel retorn econòmic que pot tenir per la ciutat, des del punt de vista de generar riquesa, en el sentit que és un equipament on hi treballaran 500 funcionaris, 500 funcionaris que viuran a Figueres, que consumiran a Figueres, i també tots aquells familiars que poden venir a veure els interns d'aquesta presó i que, evidentment, també utilitzaran els serveis que els ofereix Figueres com a ciutat i com a capital de comarca. Atrets pel model penitenciari català, també diversos representants d'altres països han visitat el centre. Aquestes aproximacions faciliten el diàleg entre diferents sistemes penitenciaris, situen el model català com a model de referència arreu del món i contribueixen a posar en valor una política pública necessària per fer de la nostra societat una societat més segura. La visita que hem fet avui a la delegació d'Argèlia és una visita una mica adaptada al que ells volien veure, en tant en quant ja han visitat altres centres i tenien curiositat per observar aquí a Puig de les Basses com teníem aquestes instal·lacions, que eren la infermeria nostra, que es composa de la vessant d'orgànics i la vessant de psiquiàtrics. Després hem passat al Departament Especial, que la diferència del nostre centre amb la dels altres és que el Departament de Comunicacions està integrat dintre del Departament Especial. Puig de les Basses és el primer centre amb polivalència real, ja que disposa d'unitats diferenciades per gènere, edat i situació penal, alhora que suposa un impuls al sistema organitzatiu en mòduls de convivència i participació, que permet un paper molt més actiu, tant dels interns amb la vida del centre, com de les organitzacions del tercer sector en la tasca de reinserció. Tindrem unes millors instal·lacions per desenvolupar el nostre model penitenciari, on tothom podrà treballar millor. Primer els servidors públics, els nostres funcionaris, llavors també els interns. I també ens facilitarà doncs, l'entrada de tota aquesta gent del tercer sector que podrà col·laborar en els tallers, en determinades activitats, fent-ho amb unes instal·lacions molt millors de les que els nostres centres antics teníem de Girona i Figueres. És un centre que el seu director i el propi departament el planteja molt obert a la comunitat, que és un gran avenç, i les instal·lacions doncs, creiem que permetran
col·laborar i establir un millor partenariat tant en els àmbits de rehabilitació com en els àmbits de formació i reinserció. El Centre d'Iniciatives per a la Reinserció, CIRE, que té com a objectiu la reinserció dels interns mitjançant la formació en oficis i el treball productiu, disposarà de 6.000 metres quadrats per gestionar els serveis de cuina, fleca, magatzem, bugaderia, botiga i tallers, generant així 210 llocs de treball entre els interns. En este momento para nosotros podríamos decir que no podríamos vivir sin esta actividad CIRE. La hemos integrado de tal forma dentro de nuestra actividad productiva que sería completamente imposible en este momento carecer de las más de 100 personas en este momento trabajan para nosotros en otros talleres. Una vez pregunté a un interno de Cuatro Caminos, ¿por qué te gustaba trabajar en la prisión? ¿Por qué le gustaba trabajar en los talleres de la prisión? Y la respuesta fue muy sencilla, porque en el patio hay malas compañías. O sea, la gente, ya que tiene la mala suerte de estar aquí dentro, por lo menos prefiere estar en un sitio donde está rodeado de una actividad productiva, donde la gente está contenta por estar haciendo algo útil, y al mismo tiempo hay muchas familias, hay muchos internos que envían lo que sacan de aquí, el sueldo de aquí, y lo envían a sus familias fuera. Entenem que la millor manera de fer aquesta política de reinserció és que l'intern i l'interna que estigui en aquest centre penitenciari treballi activament, precisament dintre del centre, amb totes les possibilitats que els ideals hi pot donar. Fa 30 anys que Catalunya va assumir les competències en matèria d'execució penal i que les desenvolupa amb l'objectiu de fer del nostre país un lloc més segur. Són centres que tenen tot el necessari des del punt de vista de la dignitat humana, des del punt de vista del treball que facin els professionals del centre, des del punt de vista de la vida quotidiana dels reclusos. Tenint en compte tota aquesta inversió que s'ha fet, no només econòmica, sinó també d'esforços de tota mena, que ara, sobretot, retorneu a la societat aquest gran esforç, no només administrant bé, que això ho fareu, no només fent bé la vostra feina ordinària, que això ho fareu, sinó que és rehabilitar a les persones i, en definitiva, oferir a les persones privades de llibertat allò que en podríem dir una segona o una altra oportunitat. Generalitat de Catalunya, Departament de Justícia.